És a dir, és evident que tots hem d'anar a la una, però qui ha de liderar el procés, on s'han de construir els passos a seguir, com s'encara la negociació amb l'Estat. Sempre hem dit que entenem que ha de pivotar des del Parlament, que és des d'aquí, des d'on la majoria pel dret a decidir s'ha fet possible des del punt de vista polític, i per tant que amb el suport social, amb el suport ciutadà, però també amb el lideratge del Parlament hem d'anar decidint els passos a seguir, siguin canvis. Això és una comissió del Parlament i és evident que cada grup parlamentari vindrà amb les seves propostes, com és lògic i com és necessari. I cadascú haurà d'intentar fer els acords necessaris amb tots els altres. Sempre hem dit que afortunadament la defensa del dret a decidir va més enllà d'una majoria de govern. I la prova és que avui hem sigut 5 els grups que hem signat la constitució d'aquesta comissió i que espero que puguem ser 5 també els que anem acordant els passos. I si no, doncs ja ho anirem veient. Però això no és una majoria de govern. Afortunadament, la convocatòria o no, i l'emplaçament cap al procés del dret a decidir va més enllà d'una majoria de govern.